començar una nova temporada perquè avui començarem el planter de primavera i sobretot d'estiu. Depèn de l'època en la que em trobo, compro ja directament el planter fet a l'agropecuària meva de confiança. Altres anys ho he fet jo des de zero. No sé si ho sabeu, però la manera en la que jo em vaig introduir en tot aquest món del cultiu va ser cultivant les meves primeres, crec que van ser tulipes. La primera cosa que vaig cultivar van ser unes tulipes precioses, unes tulipes fúcsies, encara me'n recordo, moníssimes, i com tota l'experiència em va portar moltíssima joia en general, i tinc un record molt maco d'això. Després d'aquí també me'n recordo, vaig plantar no només tulipes, sinó que també vaig plantar pesoleres d'olor, no de les que fan pèsols, i feien una olor i venien tants borinots. Ja sé que per alguns pensareu, borinots, però és que a mi, per mi, veure que plantes una planta i que contribueixes com a la biodiversitat, a que hi hagin altres animals que s'hi puguin alimentar, a mi és una cosa que em fascina. No sé, sempre m'ha passat aquí darrere, a la terrassa que tinc als ciclàmens, sempre que venen els aballots em fa molt feliç. O sigui, és una cosa que no sé com descriure, però és que em sento que porto com la biodiversitat al poble i em fa molt feliç. Per tant, aquest any, com que vaig amb una mica més de temps i estic com una mica més conscienciada, perquè vosaltres sabeu que vaig començar el planter de tardor, l'hem començat tardíssim, vale? O sigui, és un dels meus defectes, que com que diguéssim que no em dedico a temes de l'hort i és més un hobby, el fet que sigui un hobby moltes vegades fa que no m'organitzi prou bé i ho acabi deixant com a l'últim moment, quan en general els temes de cultiu i les coses que s'han de fer amb temps doncs necessiten una planificació, com sabeu, i si plantes una planta molt tard, el creixement de la planta seguirà sent el mateix i per tant és molt probable que et faci menys fruit perquè tardarà més a créixer, etc., no? I aquesta és una de les coses que en general a mi em passa, que acostumo a anar tard. Altres vegades no vaig tard, però llavors hi ha altres factors. És divertit, no? Perquè no només depèn, el cultiu no només depèn d'un factor, depèn de molts factors. Llavors està divertit veure com s'alineen les coses, i també és veritat que el fet d'haver començat aquesta aventura em fa apreciar molt més i em fa admirar molt més i reconèixer molt més als agricultors, als ramaders, perquè són feines que realment tu pots posar molt de la teva part, però poden sortir tantes coses malament que sí, de veritat que m'ha fet veure la vida també d'una altra manera. Per tant, aquest any he decidit fer un intent de tot el que seria el planter de primavera. Sempre podem començar a fer planter i si després el planter no creix, no surt, el que sigui, sempre estic a temps de al final comprar el planter ja directament per trasplantar-lo des de l'agropecuària. Però em fa il·lusió, sé que és una cosa que gaudeixo molt, veure com van sortint les folletes, és una cosa que de veritat em fa il·lusió i us animo a que ho proveu, perquè al final és qüestió de tenir un test, substrat i la llavor i dedicació. Tots sabem que és probable que algun dia a mi se m'oblidi, que passin coses, no? Però també és la primera vegada que estic en aquesta casa, és la primera vegada que haig de pensar com puc fer-ho, on puc guardar el planter, i per tant és una aventura que és diferent, que és nova, perquè això, o sigui, el fet de fer planter jo n'he fet molt i m'heu vist a Instagram moltes vegades fent-ho. Per tant, també és una cosa bonica. Tinc un montonazo de testos, perquè tots aquests són els testos que em van donar dels ciclàmens, de fet aquí ho posa, i he decidit aprofitar-los. El primer que plantarem és la calàdium. Em fa molta il·lusió perquè això m'ho van enviar a finals d'estiu, quasi tardor, i he hagut d'esperar perquè la plantació és després de les gelades. És veritat que no ho plantaré a l'exterior, serà una planta que la vull gaudir cada dia de la meva vida, tenir-la a casa, i és que és tan mona, em fa molta il·lusió. Llavors avui això sí o sí ho farem. Una cosa que he agafat és un rotulador. No és un permanent, que és el que hauria de ser, és un rotulador de pissarra, però honestament era l'únic que tenia i he pensat que si planto tantes coses, tenint en compte que no veig el que hi ha, no sabré què és què. Sí que una vegada comencin a créixer doncs ja pots començar a intuir per les fulles què és què, no? Però crec que serà important que amb el marcador
posem caladium, tomaquera, síndria, i així sabrem una mica què estem fent. Ara ja comença la part més divertida, que és la de posar les llavors. Crec que depenent una mica de la planta em posaré una o dos. Per exemple, en el cas de les síndries i els melons, com que són plantes que s'escampen moltíssim, crec que em posaré, diguem-ne que dos, les intentaré allunyar. Posaré, així tindré com, let's say, 4 síndries. No sé quantes en vull fer, és que potser hauria de fer un càlcul i veure com ho faig, perquè clar, tinc moltes coses i pensava, clar, 18 testos són molts. En realitat no són tants, no creieu? El carbassó, ja sabeu, és una planta que se'm resisteix, és a dir, aconsegueixo que em creixin, però en el meu hort els carbassons no acaben de prosperar. No acaben de prosperar i és una cosa que em desespera. Ho haig d'admetre, em desespera perquè, jolín, és una planta com... Són plantes com tan fàcils i en el meu hort no creixen. I jo estic com una mica ofuscada i crec que té molt a veure amb el fet de que no hi hagi com terreny acolxat i crec que aquest any reso perquè aquest any el fet d'haver aplicat les regles de l'agricultura regenerativa faci que el terra sigui com un lloc una mica més... menys hostil, diguem-ho menys hostil i que les meves plantes puguin créixer d'una vegada per totes. O sigui, no sabeu les ganes que tinc jo les ganes que tinc jo de fer un vídeo i ensenyar-vos que tenim, no sé, poder collir 4 carbassons grossos a la vegada. No m'ha passat mai. Llavors, em faria il·lusió, la veritat, em faria il·lusió. Començaré a apuntar una mica ja, que hi ha a cada test. Llavors, agafo el marcador i poso síndria. Perfecte. Nois i noies, tenia moltes ganes de fer el planter aquesta vegada perquè estic tenint unes setmanes a la feina. Mireu, ja m'he acabat les carbasses, n'hi ha 3, per tant les posaré totes. Estic tenint unes setmanes a la feina. He començat una feina nova a la mateixa empresa a la que estic, però estic tenint unes setmanes com una mica complicades i m'estic plantejant... estic en aquest moment que m'estic plantejant coses. L'any passat va ser un any de canvis a la feina i jo volia els canvis. I aquest any els canvis són aquí i hi ha alguns canvis ja m'he adaptat. Per exemple, sento que ja independitzada, ara ja començo a sentir-me com molt còmoda, estic molt bé, però sí que a la feina està sent com... Sí, està sent un moment així vulnerable, de molts canvis, d'aprendre moltes coses. Jo sóc molt impacient i llavors tinc poca tolerància a la paciència i això ve del meu perfeccionisme, no? I fa que pateixi com frustracions absurdes. I moltes vegades aquesta setmana m'he trobat en situacions... Perdoneu, estic intentant fer 2 coses a la vegada, però clarament no puc escriure i explicar-vos una història. O sigui, aquesta setmana, per exemple, m'he sentit frustrada per moltes coses que encara em frustra més perquè penso, estic frustrada i estic preocupada per coses que són absolutament absurdes. O sigui, no sé si us passa, no sé què us dediqueu vosaltres, m'agradaria saber-ho si m'ho voleu explicar i si us passen coses similars també i no sóc l'única persona sola que li passen aquestes coses, és que clar, jo treballo d'oficina en el món corporatiu, i això té molts avantatges, però penso que a la vegada també té molts desavantatges i és que sento que visc molt desconnectada de la vida real en el sentit de que, o sigui, per exemple, a mi fer planter, estar en contacte amb els animals em fa sentir que és realment la connexió de la vida. Aquest estiu, per exemple, doneu-me un segon que apunto això. Això era... No, estic a punt... Mireu si estic distreta que estic posant meló a la carbassa. No, això és carbassa. Doncs aquest estiu vaig anar a fer un matí de pastor. Ho teniu a Instagram. Va ser, no exagero, el millor dia de l'any 2025
això jo ho vaig fer en una reflexió amb el Julià, avui m'està parlant, i li vaig explicar. Per mi, el millor dia de l'any va ser anar... És que sí, és veritat, O sigui, per mi, anar a fer un matí de pastor amb les ovelles, vaig sentir que connectava realment amb el que era la vida real, amb el que era l'essència de la vida, amb el que és tenir animals. I aquí em sap greu pels vegans i pels vegetarians, però al final és com la cadena tròfica, o sigui, vaig veure com, no, en plan, tu veus néixer el xaiet, el cuides, vas a pasturar amb ell, tal, o sigui, vaig veure com tot el que passava, no? Vaig mullir cabres, o sigui, va ser com una experiència que em va fer estar tan connectada i, o sigui, em va passar el matí tan ràpid. I després torno com una mica a la meva vida real, que és treballar en una feina d'oficina, una feina que m'agrada molt, no me l'interpreteu, és una feina que m'encanta, però a vegades em trobo en situacions com ofuscada per temes que són tan com allunyats del que és la vida real, de, jo què sé, perquè aquest vídeo no sé què, o aquesta persona m'ha dit no sé què, o gent que com que té molt ego, no? Perquè en el món corporatiu hi ha molt ego, i saber com gestionar la gent i tot això és com... Penso que de vegades els humans ens compliquem tant amb tantes coses que són com tan absurdes i que... No sé, o sigui, el que m'agrada de l'hort és que és un moment en el que estic absolutament connectada amb la realitat i això és el que és, i els problemes que tinc són els problemes reals. Sabeu què us vull dir? I llavors és com un moment que m'ajuda molt a aterrar i... Sí, i viure en un món real, perquè és que penso que, a més, avui en dia, amb les xarxes socials, internet i tantes coses, és com tan fàcil caure en una espiral de coses que no són la teva vida, i és com veure com... No sé, sento que... M'estic liant, no? Clarament, però sento que de vegades entrem en uns bucles que jo penso i dic, fa 2 generacions, els meus antepassats no es preocupaven per això. Sí, evidentment tenien altres problemes, però no sabien ni el que era un vídeo. O sigui, no sabien ni el que era un vídeo. Jo treballo en màrqueting i comunicació, per tant entendreu que treballo en vídeos, treballo en discursos, treballo amb aquest tipus de coses, no? Però és com... Estic preocupada, o sigui, de vegades tenim moltes preocupacions que estan aquí i no preocupacions que estan aquí. M'explico? I això, mireu, és que el fet d'haver anat a aquesta granja d'ovelles em va fer com un clic de la realitat de dir... O sigui, em va fer com molta enveja perquè vaig pensar amb la Gemma, que era la pastora, vaig pensar, és que la Gemma viu al món real, o sigui, viu al món real amb tots els desavantatges que hi ha, no? Perquè és una vida que és molt sacrificada, vull dir, no l'estic... Bueno, sí que l'estic idealitzant. No us puc mentir, nois, noies, l'estic idealitzant. Però és que viu en un món que és el real, i moltes vegades la gent que és més urbanita i que vivim al voltant de la urbe, acabem fent feines que no són reals, o sigui, no sé com dir-vos-ho. I al final, com sempre, doncs m'acabo refugiant en aquest tipus de coses, en fer coses més manuals, coses més amb la terra, i cada vegada més, bueno, ja fa temps que ho tinc i ja fa temps que em ronda pel cap, però cada vegada més penso que la vida del segle XXI és una vida per molta gent molt absurda i que la vida real és tenir la teva finca amb el teu propi cultiu, els teus propis animals i una mica autoconsum, que avui en dia és impossible, però m'agradaria molt i penso molt en això.
passar una cosa molt emocionant que no esperava, que és que han sortit els primers brots. He anat aquest matí a buscar alguna de la roba que tenim estesa aquí i mireu, què són? Són tomaqueres. Els pebrots de moment res, però tenim aquí. Són 2? Sí, i aquí mireu. Ai, això em fa molta il·lusió. De fet, he vingut a comprovar que no hi havia cap brot. I aquí, què hi ha aquí? Què és això? Cogombra. I això de posar els noms està sent molt bona idea, perquè no hagués tingut ni idea del que brotava primer. Us en recordeu que us vaig dir ai, em preocupa que se m'assequin i tal? Doncs fa una setmana i mitja, gairebé. I encara no els he regat, és que està humit. Estic fent proves perquè aquí, amb el pis nou, clar, la humitat, la llum és diferent, llavors m'estic adaptant. Si a l'Ella arribo a deixar els brots 2 dies, potser un, sense regar, o sigui, això no hagués passat. En canvi aquí és que em fa por regar perquè segueix humit i per tant no té cap mena de sentit. Per tant, això que es diu de ai, cada quan haig de regar una planta és que depèn tant d'on estiguis, la humitat que faci, sempre revisa que estigui la terra humida. Si està humida no fa falta. Però no sé, avui ho he anat a mirar en plan a veure si ho haig de regar o haig de fer alguna cosa, perquè clarament alguna cosa no estaré fent bé. Però no, està començant a brotar, o sigui que tampoc vull ofegar les plantes, que ara al final ningú està xupant aquesta aigua. Fins que no comencin a créixer les plantes no hi haurà alta demanda d'aigua.